amb el meu i Sebastià fèiem vaixells, però no us podeu imaginar, fèiem vaixells amb fulles de canya. Sí, sí, amb les fulles de la canya. Moltes tardes teníem aquí al costat, a tocar de casa, teníem un hort i aquest hort estava rodejat de canyes. Agafàvem les fulles i ja, vinga, mans a l'obra, començàvem i fèiem diferents tipus de vaixells. Mira, començàvem per aquest, que era el més senzillet, vull dir que doblegàvem la fulla i fèiem aquest. Aquest navegava amb molta facilitat. Però sempre em deia la Sebastià, ei, amb els que naveguen millor són els que tenen xumaneia. I li fèiem fins i tot xumaneia. Fèiem, però molts i molts i molts vaixells. El dia que plovia, el carrer de casa estava sense asfaltar i, clar, es feien uns regarots amb la pluja i aquesta era la nostra. Agafàvem els vaixells i vinga, carrer avall, i els vaixells naven carrer avall i amunt no, sempre avall. I fins i tot s'havia convertit quasi en una competició perquè tots els veïns i les veïnetes tots jugàvem el mateix. I ara, clar, m'agradaria que aquest repte, a veure si les meves netes, l'Aitana i l'Abril, volen acceptar el repte. Aitana i Abril, accepteu el repte de fer vaixells de canya com feia jo amb l'avi Sebastià?